Olot és la capital de la Garrotxa i és una ciutat especialment coneguda pel seu interès natural. Amb aproximadament 35.000 habitants, acull l'únic torneig d'escacs actius del circuit català disputat al mes de juliol. Pel que fa a la participació, el torneig es manté estable i sobrepassa els 100 inscrits. La sala de joc, presidida per una pantalla gegant que mostra els aparellaments i resultats de totes les rondes, és àmplia i còmoda per jugar, fet que els jugadors valoren molt positivament. El torneig comptava amb la presència de 3 grans mestres, l'armeni Karen Movsisyan, l'alemany Igor Glek i el serbi Stefan Juric. Aquests haurien de competir amb jugadors de la talla dels mestres internacionals Jonathan Cruz, Pere Garriga, Joan Mellado o Luis Rojas, entre altres aspirants al títol. Finalment, el gran mestre Igor Glek en va ser el vencedor, imposant-se per millor desempat als mestres internacionals Jonathan Cruz i Pere Garriga. El veterà jugador alemany tan sols va cedir una única derrota i un únic empat, donant-li l'honor a Jonathan Cruz de ser l'únic jugador que va acabar el torneig invicte. Glek va ser capaç de doblegar el mestre internacional Rojas i el gran mestre Movsisyan, i en va tenir prou amb empatar a la darrera ronda per certificar la seva victòria. Com sempre, les últimes rondes van generar molta expectació, reunint els jugadors que havien acabat les seves respectives partides. És aquí on els mestres han de demostrar la seva sang freda i els seus nervis d'acer. La classificació general del circuit català ens deixa el gran mestre Gadir Guseinov com a líder destacat en solitari i tot indica que retindrà aquesta primera posició durant com a mínim uns quants campionats. El segon classificat és el gran mestre peruà José Eduardo Martínez Alcántara, mentre que el gran mestre Miguel Muñoz del Sant Andreu completa el podi. El mestre internacional Rolando Alarcón, procedent de Cuba, és el primer classificat del tram A, l'Índigo Hamitrava és segon, i el gran mestre filipí Jason González és tercer, aquests dos últims empatats amb 75 punts. Al tram B, Andreu Blasco lidera el seu grup amb ni més ni menys que 108 punts, 8 més que Viswas Anustub, jugador que suma uns més que meritoris 100 punts. Torbjörn Glimbrand és el tercer classificat. Shirivat Trianuj i Ivan Cano sumen els mateixos punts i comparteixen el liderat del tram C amb 85 punts. Atul Dale és tercer amb 60. Ricard Nadal, Benny Tots i Javier Moraes són els 3 primers classificats del tram D en una classificació força ajustada. Nadal suma 80 punts, Tots 65 i Moraes 60. Al tram E trobem 2 líders destacadíssims com Ethan Lowe i Van Salishan, tots dos amb 100 punts. Antonio Ballester i Àlex Alcón comparteixen la tercera plaça amb 55 punts. I Vansal Raghav segueix com a líder del tram F amb 100 punts. Aquest supera a Ansul Saxena i Antonio Castañeda, segon i tercer classificat respectivament. Per últim, direm que Miguel Muñoz segueix com a primer classificat entre els jugadors catalans del circuit. Álvaro Alonso el segueix de prop amb 180 punts i més lluny amb 90, Marc Narciso és tercer.